todo un orgullo veros en este Salón de Cristal de nuevo en un día histórico para el Valencia Basket y para la ciudad de Valencia. Un equipo ganador, un gran club que se define claramente por la forma en que consigue los títulos. Y vosotros habéis conseguido el título dignificando como pocos los valores del deporte, con nobleza, con solidaridad y con compañerismo, con grandes individualidades, pero pensando en el equipo, sobre todo en el equipo con mayúsculas. No solo es lo que representeu en el camp, ¿no? Y esa cultura de l'esforç y esa cultura de entrenar tots els dies, ¿no? En el esport femení, per què no dir-ho, cada vegada també és més complicat, però vosaltres cada vegada esteu fent-ho més fàcil. Que vesquen que és possible arribar, que és possible també ser conegudes en el món de l'esport siguent dona, i donar-vos l'enhorabona i donar-vos aquest impuls necessari, ¿no? Perquè continueu esforçant-se, perquè continueu representant a la nostra terra, a la ciutat de València i a tota la província, si me permetiu, conforme ho feu. Moltíssimes gràcies. Des del València Bàsquet s'hem sentit molt acompanyats per la ciutat de València, per la província de València i també per les institucions. No podem amagar la nostra alegria, és un triplet històric, Supercopa d'Espanya, Copa de la Reina i finalment la Lliga. Pot parecer fàcil, però no ho és. Hem guanyat sense estridències, sense assenyalar a ningú, des de la humilitat, des de la defensa, des del treball en equip, superant, com deia abans, moments molt, molt complicats i hem d'estar orgullosos. I finalment, gràcies als nostres mecenes, a Juan i Hortensia Herrero, que són els que fan possible això i sobretot perquè ens empuixen a somiar i a perseguir reptes que fa uns anys ens podien parecer impossibles.